extraordinaria el título de especialista en urgencias y emergencias. Seguramente saldrán algunas cuestiones y, como veréis en el cronograma tanto de la presentación como de los próximos pasos, no se queda aquí, pero sí que el foco o lo más importante es, dados los tiempos, lo que os he comentado. Esto sabemos que no nace ni en el 2023 ni aparece en el 2024. Es un tema de fondo de más de 20 años de reivindicaciones de toda la gente que dedicamos nuestra vida a la urgencia y la emergencia, pero se materializa durante estos últimos, dijéramos, 24 meses. A finales del 2023, por ahí de septiembre, finales de septiembre, principios de octubre, se publica lo que es el borrador del Real Decreto que regulará lo que es la especialidad de urgencias y emergencias, tanto en el ámbito de la actuación profesional como los accesos a la vía extraordinaria. Al ser una especialidad de nueva creación, se abre un periodo en el que profesionales dedicados a la urgencia y la emergencia podrán acceder al título de especialista de una manera que no es directamente haciendo la residencia, ¿no? Sino aquellos que tienen unas determinadas características y unos tiempos demostrados en la actuación sobre la especialidad, pues podrían acceder. Dentro de este Real Decreto hay, como podéis haber leído en el mismo, originalmente pues había una serie de ítems que podían afectar directamente a esta certificación o al funcionamiento de los diferentes sistemas, tanto las urgencias hospitalarias o bien los sistemas de emergencias. Yo creo que otra de las grandes noticias es que se toma en cuenta precisamente con un peso específico muy relevante lo que es los profesionales que estamos dentro de los sistemas de emergencias, ¿no? Este periodo, a finales de septiembre, principios de octubre del 2023, donde todos los ciudadanos y instituciones también pueden hacer alegaciones, se abren estas alegaciones y lo que hizo el SEM como SEM es hablar con diversos actores del sistema, tanto el Consell de Colegios de Metges como el Departamento de Salud, como la Sociedad Científica, la SOCMUE, y unidades docentes de atención primaria. Y dentro de Cataluña lo que se ha intentado es, entre todos, hacer estas alegaciones para que tanto el acceso a los profesionales fuera mayoritario, a todos los que estamos trabajando en sistemas de emergencias, las urgencias hospitalarias, y también para favorecer el buen funcionamiento de las urgencias y las emergencias en nuestro entorno. ¿Qué pasa en el 2024? Bueno, en el 2024, aunque todos hemos escuchado hablar del tema de la formación de las unidades docentes, del programa formativo, del acceso a profesionales, en realidad lo que tiene peso es la certificación de profesionales para que se pueda acceder a la titulación de especialista en urgencias y emergencias, y que es en lo que focalizaremos el resto de la sesión. Es verdad que puede ser que a finales del año 2024, principios del 2025, una vez el Ministerio haya creado la comisión de la especialidad, con esto en conjunto con las comisiones de recursos humanos y la valoración de cómo se tiene que hacer este programa formativo, también es posible que haya noticias sobre lo que será la conformación de las unidades docentes y las características propias que pueden tener los tutores, los formadores, el número de meses de rotación, tanto por las urgencias hospitalarias como por la especificidad que tiene en los sistemas de emergencias. De aquí, pues 2025 y 2026 será seguramente toda la preparación que se tenga para que en el año 2027-2028 la primera generación de residentes pueda ya pasar, no ingresar a la parte de la formación, dijéramos, más troncal, más de base, sino ya lo que es la especificidad de lo que es nuestro sistema, ¿no? Y tener residentes que rotarán con nosotros en diferentes servicios y subservicios del SEM. Poniendo un poco de foco, porque ha habido algunas preguntas, ¿no? de qué se ha alegado, qué se ha dicho, sí que hubiera sido bueno que el Ministerio mismo publicara de manera formal cuáles han sido las alegaciones y cuáles se han tomado en cuenta y cuáles no, y las razones por qué. Es verdad que nosotros ponemos el foco, se hicieron algunas más, pero las que tienen más peso
son las que estáis viendo en las diapositivas. En aquel borrador del Real Decreto, pues había una serie de puntos que sí que afectaban directamente tanto a la certificación de profesionales como a la situación que podría impactar en los siguientes años en la implantación propia de la especialidad. Uno de ellos, y ya comentaremos, es el modelo de certificación, o sea, el papel y el cómo se ha de hacer todo el proceso de certificación. Otro era la nomenclatura. De hecho, cuando sale el borrador, alguno de vosotros nos había hecho llegar a través de los diferentes CAPs territoriales o directamente a las direcciones profesionales preguntas en relación a la certificación del centro, como este epígrafe del 2.5.7 unidades U100, que lo que quiere decir, ya lo veremos más en profundidad, es el cómo está inscrito dentro de la cartera de servicios cada institución sanitaria. Es decir, nosotros como SEM tenemos una serie de carteras de servicios y dentro de ellas tenemos unidades de asistencia móviles con unidades de transporte sanitario, que es como está tipificado. Otra cosa es que creemos que ese decreto, que tiene más de 20 años, pues en algún momento se habría de abordar para adecuarlo a la realidad actual de los sistemas de emergencias, no solo el SEM, que es lo que nos atañe a nosotros, sino los sistemas de emergencias en general, ¿no? El U100 se refiere a las unidades de transporte que pueden ser terrestres, aéreas o marítimas. De momento las marítimas no las tenemos, todo y que haya Copa América. Los profesionales, la tipología de contratos y la certificación. Pensar que inicialmente en el Real Decreto especificaba que tenías dentro de tu contrato laboral tener el epígrafe que decía en qué unidad asistencial estabas trabajando y específicamente decir contratado como médico asistencial en urgencias y emergencias. Y esto dificultaba la certificación de gente que está dentro del proceso asistencial de la urgencia y la emergencia, que estuviera, por ejemplo, en las centrales de coordinación. No es solo un tema que tenía también a nosotros, sino a otros sistemas a lo largo de todo el Estado. Y por último, otro de los temas que también se abordó desde Cataluña es la situación de los médicos y médicas no especialistas post-95. Aquí entran dos grandes paquetes, que son los médicos extranjeros o titulaciones extranjeras no homologadas a especialidades dentro del listado de especialidades, o bien gente que está ejerciendo desde hace muchos años y que no tiene el título de especialista. ¿Qué hicimos también ya en el año 2023? Viendo que el Real Decreto ya ponía esta tesitura, todo y que no se ajusta bien a las carteras de servicio actuales de los SEMS, sí que procedimos a la certificación dentro de nuestra cartera de servicios como centro 2.5.7, es decir, como centro unidades móviles con unidades de traslado U100, ¿no? Que esto es el RECSES, que es aquel registro que lo pone muy claro en el decreto y que había generado algunas preguntas, algunas dudas, e intentando adelantarnos a lo que pudiera pasar, pues hicimos esta certificación para no tener inconvenientes dentro de la certificación para todos los que estamos trabajando. ¿Qué pasa en el año 2024? Ya termina el periodo de alegaciones a finales de diciembre, principios de enero. Todas estas se recopilan durante el mes de febrero y marzo. Se hacen todos los trámites parlamentarios del Congreso de los Diputados y de las diferentes secciones hasta llegar al Consejo de Ministros y se publica el día 3 de julio del 2024. Y aquí se regula ya todo lo que son los accesos, cómo se conformará esta comisión de la especialidad y todo lo que conlleva ya la implantación propiamente de la misma. Lo que pasa es que a partir de ahí se ha de bajar a cada una de las comunidades autónomas, que son las que tienen las competencias para implementar lo que dice el BOE, y los reglamentos generales para poder acceder tanto al título por la vía extraordinaria como todos los pasos que se han de seguir hasta que llegue la primera generación de residentes. El día 31 de julio, el Departamento de Salud hace público el mecanismo o el procedimiento interno de Cataluña a través del cual se harán todos los certificados o se emitirán los certificados para poder acceder al título por la vía extraordinaria. Recordemos que los epígrafes básicamente para poder acceder son la suma de varias cosas, pero en general con dos focos.
o has trabajado en un hospital general, es decir, de estos epígrafes que nos pueden sonar a chino a muchos, que dice Centro SEP 1.1, es decir, un hospital general, con unidad asistencial U100. Nos podíamos encontrar, por ejemplo, nosotros en el momento en el que certificamos como parte de nuestra cartera de servicios el 2.5.7 con unidades U100, que cuando tú buscabas cómo estaba el SEM, te aparecía que tenía la U68. Pero si no tenía el C.1.1 delante o el 2.5.7 con unidades U100 dentro de esta certificación, no se podría acceder. Entonces, esas son las dos vías. A partir de aquí, lo que nos corresponde a nosotros, como SEM, es la parte de abajo, el 2.5.7 con unidades U100. Ahora, si, como la mayoría de nosotros podemos haber trabajado en un hospital, en urgencias hospitalarias y combinar nuestra faena en las urgencias hospitalarias con el SEM, pues todo esto sumará para que al final las horas que ya explicará Alex te den para obtener la posibilidad de acceder a la vía extraordinaria. ¿Quién puede acceder? Y ya empezamos por la primera parte, que es cómo estar certificado el centro, y ahora vamos a las personas. Todos aquellos que accedan a la vía extraordinaria deberán de cumplir dos requisitos. Y esto lo marca el BOE, es una orden ministerial y ha de ser así. Todos aquellos que tengan el título de especialistas en ciencias de la salud, ya veremos el listado que sale porque está regulado también en un BOE, que tengan la especialidad en ciencias de la salud, que estas que os he comentado, o bien los médicos pre-95 que están regulados también por el decreto 853/1993 del 4 de julio, registrados en el Registro Estatal de Profesionales Sanitarios. Esto lo comentará Alex en un momento, cuál es esta parte y no os preocupéis porque también sé que nos han llegado algunas preguntas al respecto. Que tengan esta habilitación de pre-95 para ejercer la medicina general o la medicina de familia. Y lo segundo, acreditar a través de un certificado, que es lo que comentaremos dentro de un momento, el tiempo trabajado necesario dentro de un centro sanitario C1.1, es decir, lo que decíamos, un hospital general con unidad de urgencias, o bien un centro sanitario 2.5.7, es decir, un sistema de emergencias con unidades móviles que tengan unidades U100, según el registro, que es lo que os habíamos comentado. Además de, básicamente, aquí también están los tiempos trabajados, que ya especificaremos qué es exactamente esto del tiempo trabajado, que puede generar alguna, bueno, que hay que especificarlo bien, porque una cosa es lo que dice el BOE y esto hay que traducirlo a una situación determinada. Y es decir, se han de sumar 4 años totales dentro de los 7 inmediatamente anteriores a la entrada en vigor del Real Decreto, o bien la experiencia equivalente a 4 años dentro de los 10. Es decir, si tienes jornada completa, pues has de sumar 4 años trabajados. Y si no, dentro de los 10 anteriores, el total de lo que hemos trabajado ha de sumar 4 años. Y luego vendrá pues, lo que son los accesos vía extraordinaria que no llegan a estos 4 años, pero que sí que superan 2 para poder presentarse al examen. También vienen más o menos en la misma situación. Àlex, no sé si... Abans de que passis, on diu jornada ordinària, hauria de dir jornada completa, ¿vale? Perquè ordinària és tant la parcial com la completa. Llavors, aquí el que es diferencia és el requisit d'experiència és diferent a l'hora de fer el comptatge en funció de si el que hi ha darrere doncs, és una jornada completa o parcial. Que, com deia el Jorge, doncs, en funció de si és una cosa o l'altra, doncs la finestra o el marge de temps que es computa és 7 anys o són 10 anys. Dit això, passaríem ja a la part més de concreció, no?, de lo que serien les certificacions. Llavors, quan parlem d'aquesta experiència de 4 anys en còmput global, sigui en complet en 7 anys o en 10 anys, el número que hi ha al darrere són 6.568 hores. Això vol dir que és el resultat de multiplicar 1.642 hores per 4.
D'on ve això? A efectes de la certificació, un any no és la jornada anual de la entitat que fa la certificació. A efectes de certificat, un any són 1.642 hores perquè el Real Decret ens posa com a referent, com a mòdul de càlcul, la jornada estatutària de la comunitat autònoma que sigui. En el cas nostre, la referència seria la jornada de l'ICS, que durant els 10 anys d'estudi que agafa tota la certificació ha estat sempre de 1.642. Això què vol dir? Que una jornada al SEM de dia de 1.596 hores no equival a un any de treball a efectes del certificat. El mateix passa si és el torn de nit, que són 1.416, doncs tampoc és un any, seria 0,x anys. O en el cas de 24 hores són 1.524 en el SEM, però això no equival a un any a efectes de certificació. En el segon punt, una mica, això és el que ve a explicar, no? Que si no, a no ser que sumades hores complementàries o JACs es superi aquestes o s'arribi a les 1.642 i el que s'estigui comptabilitzant sigui només la jornada del conveni, pot passar que, no en el SEM, en altres entitats també passarà, que el total estigui per sota d'aquestes 1.642 i, per tant, això no equival a un any, sinó a la part proporcional i s'ha de comptar això. Això és molt important perquè quan es facin els certificats s'ha de tenir en compte, quan els veieu, que s'ha fet aquesta equivalència. A l'hora de certificar temps treballat en l'activitat, el que farem és aplicar aquesta proporcionalitat, aquesta fórmula per donar el resultat X que doni, però agafant com a mòdul de referència que un any no són la jornada del conveni, sinó que són 1.642 hores. Repeteixo que això ve determinat així per totes les comunitats autònomes, ve en el Real Decret, i per tant en cada comunitat autònoma, si el seu personal estatutari té jornades diferents, el resultat segurament, segur, serà diferent. En qualsevol cas, aquestes 6.568 hores és el total que s'ha de tenir per l'accés extraordinari en el cas de la via directa, sense examen. És la suma de totes les hores treballades en totes les entitats. Després en parlarem del certificat, però que cada entitat ha de fer el certificat corresponent al professional. Aquest professional tindrà 1, 2 o 4 certificats i és el sumatori de tot que s'ha d'arribar al número X en funció de si és un cas per accés directe sense examen o amb examen, que són números diferents. Però sempre estem parlant de la suma de tot. Passem. Com us deia, aquesta jornada de referència de l'ICS no ha variat des del 2014 i 2024 i, per tant, serà el mòdul de càlcul. I després un altre element important a tenir en compte. Nosaltres, quan fem el comptatge d'hores treballades cada any, aquí no només agafarem les jornades contractuals, sinó que s'afegirà les ampliacions en cas de contractes a temps parcial, per tant, les hores complementàries, i les d'atenció continuada, en el nostre cas, els JACs. Tot això és un número total d'hores que nosaltres transformarem, aplicant la fórmula que us he dit, transformarem en temps, en anys i mesos i dies d'experiència que acreditarà el SEM. Però això és molt important, no és només el número d'hores resultant del contracte o contractes, perquè molts de vosaltres durant 10 anys segur que no ha estat sempre la mateixa situació, sinó que pot haver anat evolucionant en contractes a temps parcial, reduccions, després completa. Tot això ho anirem mirant any a any, però que al final el global ens ha de donar el total d'hores que el SEM acreditarà. I aquí sempre estarà inclòs, a més dels contractes, tot el que heu fet via ampliacions o bé en el cas de jornada d'atenció continuada, dels JACs, això també ho explotarem de l'històric de cadascú dels professionals
i aquestes hores les incorporarem a tenir en compte en la certificació. Com heu vist, hi ha diverses vies d'accés, no?, en funció del número d'hores treballades. És bastant complexa, llavors cadascú haurà d'anar veient quan tingueu tots els certificats en quina situació esteu, si en la via directa o en la via de l'examen, no? I per la part nostra, la preparació d'aquest certificat ho estem començant a fer. Ara veurem el calendari. És un càlcul complex perquè, com veieu, s'ha de tenir en compte diverses variables. No és només la vida contractual, la vida laboral, sinó que hem de treballar amb tota la informació històrica de cadascú del professional. Això ho hem començat a recollir en la nostra base de dades per poder començar a emetre els certificats el més aviat possible, que ara veurem el calendari. Però que és un procés no automàtic, diguem-ne, sinó que porta al darrere una feina de càlcul i de recollir informació del sistema i que tenim a la base de dades. Tot el que tenim a la base de dades. Quin és el circuit? El circuit sempre comença pel professional, que heu d'entrar a la plataforma del departament i aquí us podreu descarregar el model de certificat que ens haureu de remetre a l'adreça que en el comunicat ja vam crear, una bústia d'especialitat emergències sem@gencat. Aquesta és del SEM. I aquí ens haureu d'enviar, com després us explicaré de quina manera, haureu d'enviar aquesta bústia del SEM, aquest certificat, perquè nosaltres el puguem emplenar i us el tornaríem per la mateixa via, per mail, una vegada estigui ja fet. D'acord? A partir d'aquí, ja amb aquest document, més els altres que la plataforma del departament us demana, doncs haureu de continuar el procés dins de la plataforma del departament fins a obtenir el certificat del departament que ha d'incloure tot el que hagueu aportat, a part del SEM, que si teniu altres certificats d'altres entitats, haureu d'aportar també els altres certificats a la plataforma del departament. Aquí és on heu de ficar-ho tot. I amb tot això, el següent pas ja seria, també per part del professional, ha de ser ja la gestió al Ministeri, a la plataforma del Ministeri, fer també un procés similar, penjant tota la documentació relativa a la certificació del departament, més, atenció, si tinguéssiu algú de vosaltres també activitat realitzada en altres comunitats autònomes, això no ho farà ni el SEM ni el Departament de Salut. Això s'haurà de fer via la comunitat autònoma corresponent per afegir en la gestió amb el Ministeri també el certificat de l'activitat o l'experiència que es tingui en aquesta altra comunitat autònoma. Això és molt important perquè, sobretot, si no suma suficients hores a nivell de Catalunya per tenir l'accés a la via extraordinària, doncs potser algun professional amb aquesta activitat anterior en altres comunitats autònomes, doncs potser sí que en la suma de tot ja assoleix el número d'hores necessàries o bé per la via directa o bé per la via de l'examen. D'acord? I la part final ja seria l'obtenció del títol, que aquí ja nosaltres no sabem si trigarà molt o poc, però el procés, diguem-ne, per la informació que tenim, que més o menys és la mateixa que vosaltres, que és la del BOE, la del Real Decret i sobretot la que ens ha facilitat el Departament de Salut, doncs aquí finalitzaria. Recordar aquesta bústia del departament, muller.salut@gencat.cat, que és per qualsevol consulta del procediment. I tingueu en compte que nosaltres no tenim cap accés a aquesta plataforma del departament. Vull dir que qualsevol dubte del procediment i fins i tot de la gestió en la plataforma s'ha de fer directament a aquesta bústia perquè nosaltres no tenim cap accés, no tenim comunicació directa i, per tant, nosaltres desconeixem, diguem-ne, el que hi ha al darrere o fins i tot si hi ha un problema tècnic tampoc us ho podrem solucionar. En canvi, sí que qualsevol dubte respecte al certificat
que és el que gestionarem nosaltres, utilitzeu la bústia aquesta que hem creat, tant per enviar la sol·licitud de certificat com per qualsevol dubte que tingueu. Una cosa important a afegir en la sol·licitud d'aquest certificat, haureu d'afegir també, ho indiquem aquí en el circuit, haureu d'afegir 3 documents que igualment haureu d'afegir també a la plataforma del Departament de Salut i que heu de tenir preparat, que és el títol de medicina, l'especialitat, amb còpia pel davant i al darrere, o el certificat pre-95. I això és necessari, entre d'altres coses, per la gestió que nosaltres hem de fer en el registre estatal de professionals sanitaris. En una part de la presentació heu vist això, que hi ha un requisit que s'està inscrit en aquest registre. Això no ho heu de fer vosaltres, això ho ha de fer l'entitat. Llavors, amb aquesta informació del títol, de l'especialitat, etc., podrem fer nosaltres aquesta inscripció en el cas que no ho estigueu ja inscrits, que potser alguna entitat us ha inscrit ja i ja ho esteu. Però nosaltres ho verificarem perquè no tingueu cap problema a l'hora de l'obtenció del títol, perquè el Reial Decret diu que és un dels requisits, estar inscrit. Llavors, això ho farem nosaltres. Aquí en la presentació només parla de la còpia de l'especialitat o del certificat, però també us demanem també que afegiu el títol de medicina, perquè hem vist que per fer aquesta gestió en el registre també necessitarem el número de registre d'aquest títol. Són documents que igualment haureu d'aportar a la plataforma del departament i que heu de tenir preparat. Això que us estic explicant de procés per emetre el certificat i per comunicar amb nosaltres, això farem un comunicat complementari a l'anterior que ho tornarem a explicar per escrit, un recordatori de com heu de demanar-nos per via mail el certificat i quina documentació s'ha d'aportar en el moment de la petició. D'acord? Sí, antes de continuar, sí que recordarle a todos los que estáis aquí que si queréis hacer alguna aportación, tenéis alguna duda, como los micros están cerrados, lo que sí que es importante es poderlas escribir porque aquí pasarán 2 cosas. Uno, recogeremos toda esta información y después haremos las respuestas a todos, tanto en la sesión como después podrás explicar en los fax por si alguien que nos ha podido conectar después las pueda leer. Hemos visto un par de manos que se han levantado en algún momento, luego las han bajado, pero sí que rogaríamos todas las preguntas y respuestas al icono que tenéis arriba en la pantalla, que dice PIR, y escribir en el chat. ¿Vale? Del trámite en el departamento hay una serie de requisitos que son necesarios para todos vosotros. Y aquí hay algunos de los tips que hemos recogido de la última experiencia de certificación de profesionales por vía extraordinaria, que fue la de psiquiatría infanto-juvenil, que tiene que ver con los certificados electrónicos. Por ejemplo, dentro de Cataluña, pensar que las plataformas son diferentes. ¿Qué quiero decir? La plataforma en Cataluña es una, la plataforma en Aragón sería otra, la plataforma en Andalucía sería otra, en Canarias sería otra. Y luego está la plataforma del Ministerio. Cada una de ellas, teóricamente, funciona con todos los certificados electrónicos válidos que, como ya sabéis, a raíz, por ejemplo, del COVID, pues se hizo un boom de todo esto y es bastante relevante. Dentro de la plataforma del Departamento de Salud, todos los certificados como la firma profesional, el IDICAT móvil, el clave, el IDICAT certificat, todos estos, el DNI electrónico, por supuesto, funcionan para poder hacer las peticiones necesarias e identificarse dentro de la misma. Sabemos que en la plataforma del Ministerio teóricamente ya no debía de pasar, pero sí que los psiquiatras infanto-juveniles tuvieron algunos problemas con algunos certificados que no fueran el clave o el DNI electrónico. Con lo cual, la sugerencia para todos y tener siempre el plan B es, si no me funciona uno, como los plazos son ajustados,
hacerse del DNI electrónico o del clave, que es el que a través de la página que está aquí referenciada, que es decir, se puede acceder muy fácil. En Google pones mi carpeta ciudadana o clave, cómo obtener, y directamente te envía al buscador, te abre la página, lo descargas y tienes el certificado. Lo digo porque una cosa que nos podría pasar es que, como vamos con tiempos ajustados, que no me funcione después con la plataforma electrónica del ministerio y no puedo enlazar porque esté sobrecargado para poder bajarme el clave, o tengo que hacer el trámite del DNI electrónico y después esto nos pueda suponer un problema. Teóricamente no debía de pasar, pero bueno, como tip, los psiquiatras infantojuveniles nos lo dijeron y pues quien lo pueda hacer siempre sería un buen plan B. De los requisitos de titulación, se tiene que tener el justificante del título de medicina general o de medicina especialista en ciencias de la salud, el reconocimiento del ministerio para el título de especialidades hechas en el extranjero, o el certificado, y lo pone muy claro, el certificado de los pre-95. Volvemos a la plataforma anterior, es decir, mi carpeta ciudadana. ¿Qué nos pudo haber pasado? Pues que yo no recogía el título, me ha llegado el resguardo, pero no lo recogí físicamente. El certificado del pre-95, pues a saber en qué cajón se ha quedado, me ha volado 5 meses de casa. En mi carpeta ciudadana, en esta página que está puesta aquí, os dais de alta y lo podéis reclamar. No hace falta ir a buscarlo al ministerio o hacer la petición y que me llegue físicamente. Os podéis descargar el documento físico. Y ahí vienen los números, el número de registro que os había dicho Alex. Es decir, el número de título de especialista lo pone referenciado, y eso es lo que nos habríais de enviar para emitir los certificados y que nosotros como entidad podamos darlos de alta en el registro de profesionales sanitarios. Lo digo porque esto es importante. Muchos de nosotros no hemos recogido un montón de títulos, de másters, de lo que sea. Pues bueno, pues habrá que, no hace falta ir hasta el ministerio, lo podéis recoger a través de esta página. Es igual, por ejemplo, con el carnet de conducir, ¿no? Si esta página teóricamente te sirve para todo aquello que sean trámites ministeriales, lo podéis descargar de ahí. Otra cosa, es muy relevante que no se podrán hacer trámites que no sean por las plataformas autorizadas o con el formato de certificación que especifica el departamento y que veremos más adelante. Es decir, no son válidos uno que yo copio y pego, no, me lo tengo que descargar y este es el que tengo que enviar. Y tengo que entrar a estas dos plataformas. Si no, se considerará como no válido. Hemos de entrar al canal empresa. El link está en los enlaces y en los comunicados que se han enviado. En este canal empresa aparecerá esta carátula y conforme bajemos en el scroll que está en la pantalla, aparecerá primero el modelo de certificado. Nos lo hemos de descargar. Aquí veréis, por eso pone aquí claramente mirar el tutorial. Aquí hemos de agradecer a Comunicación, que ha hecho toda una faena, un pequeño vídeo para descargarlo, porque cuando lo intentas descargar, que es en la página, o sea, si bajas en el scroll te aparecerá esta página. ¿Y qué pasa? Si yo abro directamente en la pantalla, me sale este mensaje de error. Y como todos nosotros, poca paciencia, en realidad lo que solemos hacer es darle al link y nos aparece un mensaje de error y estás intentando pues mirar el certificado. No, lo que hay que hacer es descargarlo, y de la descarga, por eso pone ahí no mirar el tutorial, de la descarga lo he de abrir en el ordenador directamente en PDF, en Adobe. O sea, nos hemos descargado algún programa que lea Adobe y que nos permita editar. No hace falta que lo compréis, hay bastante. En el tutorial está, es decir, descargo el certificado, lo abro directamente desde el ordenador, no desde la página web, y es entonces cuando ya me aparece este modelo de certificado. Vale. Doncs aquest és el model que us podreu baixar de la plataforma del departament, d'acord? I que ens haureu d'enviar a la bústia demanant que el treballem. Ens l'heu d'enviar adjuntant, com he dit, el títol de medicina, el títol d'especialista o el certificat pre-95. I heu d'enviar-ho emplenant
la part que veieu amb el quadre groc, que és la primera línia és un desplegable. Aquí veureu que hi surten totes les entitats que poden acreditar i veureu que cap al final surt el SEM, el Sistema d'Emergències Mèdiques. Després heu de posar el nom, el DNI i veureu després l'última en vermell, que és un desplegable amb totes les especialitats, i aquí hauríeu de marcar el vostre cas, no? L'especialitat. La part següent, la del quadre blau, ja és la que treballarem nosaltres. Encara que veieu aquí només una línia, això és un desplegable fins a 10 línies iguals, perquè s'ha de treballar per anys naturals el número d'hores que tinguem, no? Sumant, com us deia, les del contracte, les ampliacions i l'adaptació continuada. Evidentment, si és un cas que durant els últims 10 anys tot ha sigut igual i no ha canviat res i sempre ha estat la jornada completa, doncs potser en una línia ja posarem inici i fi i el número total d'hores. Però en la majoria de casos segurament hi ha anys que són uns diferents dels altres i llavors desplegarem tantes línies com sigui necessari. Aquesta és la part que nosaltres estem treballant per emplenar-la, no? Recollint informació i acabant de veure amb el departament, que encara tenim algun dubte, doncs exactament com hem de transformar la informació que tenim en el certificat, és a dir, com s'ha d'emplenar aquesta part. Nosaltres tenim la informació, però ara ens falta com això ho traslladem al certificat. Ho estem treballant i a final de mes ja ho tindrem llest per poder començar a partir del dia 1 a donar resposta i enviar-vos els corresponents certificats. Però insisteixo en el d'abans, al final l'important aquí és el número d'hores, que és l'última columna, que és el que anireu sumant de totes les entitats per poder arribar al número que toqui per l'accés directe o amb examen, segons el cas. D'acord? Aquest és el calendari que inclou tant la part del Ministeri com la part del departament i la nostra, amb diferents finestres de gestió. A la primera columna, com sabeu segurament, l'emissió dels certificats per a aquesta primera fase, que seria d'accés directe, doncs hi ha un calendari segons el mes de naixement. Primer, de gener a desembre, doncs s'aniran obrint diferents finestres en el Ministeri. En funció d'aquestes finestres que té el Ministeri a partir del dia 3 d'octubre, perquè el Reial Decret diu que la finestra s'obre a partir dels 3 mesos des de la seva publicació, per tant és el 3 d'octubre quan el Ministeri obrirà la finestra pels primers professionals que s'han de presentar la documentació i que són els nascuts al mes de gener. A partir d'aquesta data tirem enrere i mirem quines altres finestres tenim, no? A partir d'ara ja nosaltres sí que tenim oberta la bústia i per tant sí que amb independència de la data de naixement ja podeu anar sol·licitant el certificat quan us el baixeu de la plataforma del departament i nosaltres a partir del dia 1 de setembre tenim previst ja començar a emetre aquests certificats, prioritzant evidentment sempre els que, segons el calendari del Ministeri, tenen més urgència, els de gener, després els de febrer, etc. Perquè no us passi la data de termini. A partir del dia 15 de setembre, segons ens ha indicat el departament, tot i que ara ja us podeu baixar el certificat, és a partir del 15 de setembre quan ja podreu començar a presentar documentació al departament, els certificats, etc. D'acord? I això hi ha unes finestres que van lligades al tema del Ministeri. És a dir, els nascuts al mes de gener tenen fins al dia 2 d'octubre per fer, diguem-ne, el tràmit a la plataforma del departament. El dia 3 s'obre l'altra finestra. Atenció a això, és a dir, entre el 15 de setembre, que és quan s'obrirà, i el 2 d'octubre, estic parlant dels de gener, és el termini que tindreu per fer els tràmits amb el Departament de Salut.
I a partir del 3 tindreu la finestra oberta al Ministeri, si no canvien el calendari, que ja hem posat una nota a baix de que tot això sempre quan el Ministeri compleixi el calendari que ha posat en el Real Decret. Tindreu a partir del dia 3 d'octubre 15 dies per fer el tràmit en el Ministeri, els del mes de gener. I a partir d'aquí, tot igual, és a dir, després, l'11 d'octubre s'acaba la finestra en el departament pel mes de febrer i el dia 17 d'octubre s'obre la finestra del Ministeri 15 dies per tramitar els del mes de febrer, etc. I així tot. Hi ha unes finestres que una vegada s'obren ja quedaran sempre obertes, que és la del SEM per fer certificats i la del departament, que també estarà sempre oberta, però atenció a cada moment en què es van tancant les finestres, sigui en el departament o sigui en el Ministeri. Aquestes dates són les que heu de tenir molt presents perquè si no estaríeu presentant fora de termini la documentació. Pasamos a otro tema que también es relevante, que son las especialidades reguladas en el BOE como tal de ciencias de la salud. Dentro del BOE y también dentro del documento que ha enviado el Departamento de Salud están todas aquellas especialidades que podrán acceder al título por vía extraordinaria. Las que no están aquí, porque todos sabemos que hay algunos que han cursado alguna especialidad vía escuela profesional, puede ser medicina del deporte, puede ser alguna otra. La sugerencia es hacer la pregunta ya directamente al Departamento de Salud a través de esta dirección electrónica. Porque la información que hemos recibido nosotros es que se regularán, o que podrán tener acceso todas aquellas personas que tengan algún título en estas especialidades que están descritas en el BOE y que por ende también están reflejadas en el documento de procedimiento interno del Departamento de Salud. No es menor porque esto sí que podría generar que alguien pudiera o no acceder a la titulación específica. ¿Vale? Entonces, es una pregunta que nosotros, como ha dicho Alex, no depende del SEM, sino depende directamente del Ministerio. Y nosotros hemos hecho la pregunta, estamos pendientes de respuesta, pero también la sugerencia es que aquellas personas que están en esta situación hagan la pregunta directamente del departamento. ¿Vale? Y así, cuanto antes tengamos la información, cualquiera, ya sea a través de vosotros o nosotros mismos, os la transmitiremos si es el caso. ¿Vale? Resumiendo un poco el circuito, siempre ha de ser el profesional el que inicia el trámite. Nosotros no podemos expedir un certificado si no hay una persona detrás que lo haya solicitado, porque al final yo me he de entrar a la página, bajar el certificado, este certificado lo he de pasar al centro sanitario donde he trabajado, en este caso a nosotros, a través de la dirección electrónica del mail que os hemos pasado. Una vez que yo tengo ya el certificado que me han enviado el Departamento de Recursos Humanos, yo lo he de subir en las ventanas de presentación de documentos a la página de Canal Empresa de GenCat con los certificados que tocan. De ahí recibiré el propio certificado ya del Departamento de Salud conforme puedo presentar la documentación y he de ir a la plataforma 2, que es la plataforma del Ministerio de Sanidad. Sabemos que es bastante engorroso porque al final no es que sean dos plataformas, son más de dos plataformas en donde hemos de entrar la diferente documentación. Pero, bueno, la situación es tal cual. Las plataformas de las comunidades autónomas propiamente no se terminan de hablar con la del Ministerio, con lo cual se han de enviar las documentaciones por separado. Sabemos que es un poco engorro para todos, incluidos también desde el punto de vista administrativo, para todos es más difícil, pero es una cuestión que no está en nuestras manos. Ojalá pudiéramos ayudar un poco más. Intentaremos hacerlo lo más ágil posible para que todo el mundo en tiempo y forma tenga los certificados que toquen. Ya hay alguna pregunta en el chat sobre yo he trabajado en otra comunidad autónoma, ¿qué es lo que he de hacer? ¿No? Hemos de decir que también dentro de los FAQs de preguntas y respuestas, la página de las SEMES, que está puesta aquí, que la tendréis acceso después, tanto en el intranet como a nivel de la web pública, directamente para que vayáis al link, pero si abres la página de las SEMES te aparece el cuadro que veis en pantalla.
están puestas las comunidades autónomas y las ciudades autónomas donde están los procedimientos de cada una de las comunidades publicados. Lo que veréis es que muy pocas, me parece que no llega a la mitad del total de comunidades autónomas, las que ya tienen un circuito publicado de cómo se ha de pedir dentro de esa comunidad autónoma. Es decir, si yo he trabajado en Aragón, he de buscar el procedimiento que están linkados a la página de las SEMES de Aragón para mirar cuál es el procedimiento que habré de hacer en esa comunidad autónoma con los tiempos y necesidades que tenga la institución donde he trabajado y que marque la propia comunidad. Después, con estos dos certificados, el de Aragón y el de Cataluña, he de subirlos juntos y anexos a la página a la plataforma del Ministerio. Es igual si es Aragón, si es Valencia, si es las Baleares, si es Andalucía, si es Madrid, sea la comunidad autónoma que sea. ¿Vale? Es relevante porque ni el cálculo de horas será el mismo, porque será el estatutario de esa comunidad autónoma, ni el procedimiento será el mismo, ni la plataforma será la misma. Con lo cual, pues se convierte un poco más engorroso, pero creemos muy relevante que se ha de hacer para poder juntar todos los certificados correspondientes. O sea que puede ser que incluso un mismo profesional tenga certificados de 3 o 4 comunidades autónomas diferentes y dentro de cada comunidad de 2 o 3 instituciones sanitarias distintas. Entonces, como vamos en los tiempos que tocan, si no está publicado el procedimiento, dirigiros a la entidad donde habéis trabajado para que os explique cuál será el procedimiento a seguir con esa institución concreta en la comunidad autónoma que toque. De cara a todas las preguntas que tienen que ver con el procedimiento dentro del Departamento de Salud, esta es la dirección electrónica, muies.salud@gencat.cat, y lo que corresponde a la especialidad de urgencias y emergencias dins de SEM, los certificados y documentación necesaria al mail que se ha habilitado específicamente, especialidad.emergencias.sem@gencat.cat. Y a partir de aquí, básicamente es agradeceros y pasamos a intentar contestar preguntas y respuestas que haya. Una cosa més de les bústies. Hi ha una altra bústia que està en el document que en el comunicat vam adjuntar, que és del departament, amb les instruccions per fer tota la gestió en la plataforma. Hi ha una altra que no l'hem posat aquí, però l'afegirem a la presentació, que compartirem, que és en cas de problemes tècnics. És a dir, l'adreça del departament que hem vist ara ens indiquen que és per tot el que sigui dubtes de procediment, però hi ha un en concret, que és canalempresa.gencat.cat, en el cas de que sigui problemes relacionats amb el tràmit en línia. És a dir, problemes més de tipus tècnic que pugueu tenir de compatibilitat de l'ordinador, que no podeu entrar a la pàgina, algun problema tècnic, ens indiquen també una altra adreça que també pot ser d'utilitat si teniu algun problema que a vegades passa, no? A més, acaba de comentar algun el Jorge, doncs hi ha aquesta adreça també. Però suposo que la majoria de dubtes seran de procediment, llavors heu d'utilitzar el que acabem de veure. Però que tingueu en compte que en el document també hi ha un altre, en el cas que sigui problemes tècnics amb la plataforma. Val. Si us sembla, gràcies Àlex, gràcies Jorge. Obriríem, diguéssim, tot el torn de preguntes. Només comentar dues coses. Recordar-vos que totes les persones que esteu connectades podeu fer arribar les preguntes clicant a la icona que teniu a dalt del Teams que posa el PIR, de preguntes i respostes. Per tant, si cliqueu aquí podeu fer arribar tots els dubtes que tingueu i a mesura que anem responent dubtes segur que us en surten de nous. Per tant, podeu anar escrivint aquí tots els dubtes. Per una altra banda, també, tant la presentació com la gravació d'avui la trobareu penjada a la web del SEM. Per tant, hi podrà accedir tant tots els professionals que ara mateix, tots, evidentment, estem treballant a SEM, com els professionals que pot ser que hagin treballat en un altre moment i ara no tinguin contracte, però que, evidentment, també els haurem de fer la certificació. Per tant, tota aquesta informació ho trobareu penjat a la web. Entre avui i dilluns deixarem tota la documentació penjada allà. Igualment, també hi haurà obert el canal de dubtes durant tot el procés per poder-vos recolzar en el que calgui. Llavors, si us sembla, comencem amb tot el tema de les preguntes. La Mariona anirà fent la lectura mal de totes
totes les preguntes i així podem anar responent. El que us deia, si van sorgint preguntes noves, senzillament les aneu escrivint i anirem responent. Tenim un cas d'un professional que és metge d'interhospitalari de CECOS que ens fa arribar una consulta sobre si les hores de JACS fetes a CECOS també serviran per afegir les hores de la jornada completa o ampliacions. Totes. Però tenim en compte això, que el topall al final són 1.642. És a dir, si al final, si la suma amb les hores JACS és superior a 1.642, també aquest número és un límit a l'hora de comptar. És a dir, no serà 1,x anys, és un any. Encara que l'any s'hagin treballat, m'invento 1.900. Tindrem en compte absolutament tot el que s'ha fet i en qualsevol de les activitats del SEM. D'acord? És a dir, qualsevol metge o metgessa que hagi fet activitat al SEM. En qualsevol activitat, sigui a la sala, sigui al carrer, sigui en una unitat especialitzada, és igual. Aquí agrupem absolutament totes les hores contractuals, ampliacions i hores JACS que s'hagin realitzat en el SEM en el període aquest de 10 anys. També ens pregunten si és necessari estar registrat per cada entitat. En el registre RECSES, segurament vol dir. Jo crec que no. És a dir, que el registre deu recollir només una cosa, no ho sé. En qualsevol cas, les entitats tenen la responsabilitat, diguem-ne, de fer la inscripció i nosaltres ho farem. Llavors, ara no sé si en el cas que ja estigui inscrita per una altra entitat, doncs ja no et deixa perquè ja estàs inscrit. Això ho desconeixem. En qualsevol cas, nosaltres farem la gestió. Teòricament, el registre és públic perquè tothom sàpiga qui treballa en cada institució. El que passa és que al registre hem de tenir en compte una cosa. Al dia d'avui, solo una tercera part de los profesionals sanitaris que treballen en tot l'estat estan registrats en el RECSES. Llavors, sí que nosaltres hem posat com a situació, lo hem de fer, tot i que sabem que aquesta plataforma funciona d'aquesta manera, però des del SEM sí que el compromís intern és que tots els que estan treballant estiguin certificats. No podem parlar també de les altres institucions, mucho menos si són d'una altra comunitat autònoma. Però si cliqueu, us podeu mirar a veure el que està fet, però la proporció és aquesta. Una altra de les preguntes és si el títol i certificat pre-95 han de ser els originals o serveixen els compulsats. Serveixen. El que necessitem és que ens passeu una còpia adjuntada al mail i serveixen, sí. Una altra pregunta és... Disculpa, l'únic que necessitem d'aquí, tant del títol d'especialista com de l'habilitació del pre-95, és el nombre de registre per poder fer totes les accions amb el RECSES. Per tant, no cal que estiguin compulsats, només tenint el títol en tenim prou. I si algú el té compulsat, doncs també va bé. Vull dir que aquesta és la informació que necessitem. I el de la llicenciatura també, com he dit abans, també. En cas que una professional faci 8 anys que està en reducció de jornada per cura de menor, es considera jornada parcial i si la baixa de maternitat, com es comptabilitza? Això és una de les... És a dir, les maternitats i les reduccions, en principi, compten com el 100%, és a dir, normal. Aleshores, les situacions de maternitat i les de baixa per risc d'embaràs, etc., tot aquest temps computa exactament igual que si estigués treballant. En el cas de reducció, això és una de les coses que tinc pendent de consulta. En cas que un professional treballi en una base col·laboradora que hagi canviat de centre sense U68 a centre amb U68 en els últims 7 anys, com cal procedir? Aquí us comentem, diguéssim, quan vam fer tot l'anàlisi vam revisar la situació de totes les bases col·laboradores. Llavors, només hi ha una situació concreta amb la base col·laboradora de Solsona, que de fet gestionarem de forma coordinada amb el Centre Sanitari del Solsonès i amb la DEGORS, que és la direcció del departament corresponent. Tota la resta de bases col·laboradores estan inscrites en l'epígraf que toca i, per tant, els professionals podreu fer la gestió amb la vostra institució de forma normalitzada, igual que la podeu fer amb el SEM. Per tant, cap problema en cap base col·laboradora, només hi ha aquesta excepció concreta i que estem, diguéssim, en gestions de forma conjunta entre
entre la pròpia organització i la direcció corresponent del departament. Els metges pre-95 han d'enviar el títol de medicina i el certificat pre-95 o només el certificat d'habilitació per l'exercici? Ambas cosas. El tema es, básicamente, lo que nosotros hem de posar al dia en el registre per no tenir problemes. Llavors, el que demana... Qualsevol de nosaltres pot accedir al registre i posar els seus documents. No passa res. O sigui, ho podria fer el Jorge, la Yolanda, l'Anna, l'Àlex. Vol dir, el tema és que te demana el títol de medicina, el número de certificat, o sigui, el numeret que ve darrere, que és el número de registre, i aquí també em demana la habilitació. De totes maneres, sí, són passos una darrere de l'altra. Llavors, el que necessitem és el número de registre perquè és el que ens demanarà el regis, no? Que és el registre. Així que si envieu els dos amb una còpia simple, o sigui, un escaneig simple i amb el número de registre, i si no lo tinc, el que he dit, no? Anem a mi carpeta ciutadana, faig la descarga, m'he de registrar, faig la descarga i ja està, us enviáis i ja està. Hi ha un professional que comenta que va acabar la residència al maig del 2020 i no arriba a les 6.542 hores al SEM per aconseguir el títol per la via directa. Però com que ha treballat en altres llocs d'urgències, amb el còmput global sí que arriba a les hores totals. Pregunta si d'aquesta manera podria aconseguir el títol per la via directa. Sí, clar. O sigui, aquí suma tot. Vol dir, una cosa és que jo he treballat a l'Hospital del Mar a urgències i he treballat al SEM i els meus contractes, la suma de los dos fan les 6.500 i pico hores. En els números van una mica. Llavors, he treballat al SEM, però com la meva jornada no és la directament relacionada amb l'estatutària, que és el que diu el decret, però treballo i faig jornada en altra institució que està dins de les que consten al registre, ja veureu que són un muntó. De fet, també les privades que estan registrades en aquests epígrafs, pot arribar, cap problema, i el que sí que he de fer és demanar els certificats de totes les institucions on treballo com a metgessa d'urgències i emergències, evidentment. I tots aquests s'han d'ajuntar i pujar-los al departament, que és qui finalment farà el compteig d'hores. En aquesta línia hi ha una pregunta de si s'ha de fer dues sol·licituds, la primera al Departament de Salut i després al Ministeri, i si és la mateixa documentació la que s'ha d'adjuntar a tots dos. En lo que... O sigui, la sol·licitud posaré una mica, a veure si... Al circuit, sí, a veure si... Jo crec que serà més fàcil. A veure si... El circuit. Vale. Sí, yo profesional, lo que he de hacer es, primero accedo a la plataforma. La plataforma es iba a decir Canal Salud, no es Canal Empresa, o sea, donde está el link. De ahí descargo el certificado. Si trabajo en el SEM y trabajo en otro hospital, he de enviar los certificados a los departamentos de recursos humanos correspondientes. Recojo, una vez que ya estén rellenados y firmados por cada una de las entidades, los recojo y los subo. O sea, lo siguiente de la descarga del certificado es, yo los recibo y los subo primero al Departamento de Salud, a la plataforma habilitada para esto, que es de la misma plataforma donde yo descargué los certificados. Una vez que los he subido, el Departamento de Salud, con la documentación que me pide, que es la misma que está descrita en el BOE, que es la que está descrita en el procedimiento, entonces ya con el certificado del Departamento de Salud, cuando yo lo haya recibido, que está validado por la Dirección General de Regulación de Profesiones Sanitarias del Departamento de Salud, ese certificado y la documentación que me pida la plataforma del Ministerio, que es el último paso, es lo que he de subir. Vuelvo atrás. Lo primero que hago es
entro a la plataforma del departamento. Esta plataforma me descargo el certificado. Este certificado lo envío a Recursos Humanos. Recursos Humanos me envía a mí ya con todas las horas certificadas, todas las horas que he trabajado, el certificado firmado. Si trabajo en 2, 3, 4 o 5 instituciones, todas estas las adjunto y las subo a la plataforma del Departamento de Salud. Entonces, a partir de aquí, yo recibiré ya el certificado oficial de Cataluña conforme cumplo los requisitos que se han dicho. Y esto, ya descargado, lo he de subir a otra plataforma. Ya sé que son varios pasos, pero hemos de estar muy pendientes de que son dos plataformas diferentes. No es que lo subo al departamento y al subirlo al departamento automáticamente lo hará el ministerio. No. He de hacer los pasos locales, los pasos aquí en Cataluña, y si trabajo en otra comunidad autónoma o he trabajado en otra comunidad autónoma, también aquellos, y con toda esta información agregada la he de subir a la plataforma del ministerio. Es decir, el ministerio es el último paso, pero todos los anteriores han de estar hechos. Son sinérgicos, no es... lo hago en Cataluña y no lo hago en el ministerio. Los he de hacer los dos, pero con la secuencia que hemos explicado. Una altra qüestió és que en l'acreditació d'exercici professional es demana la data d'inici i fi de l'acreditació. Pel que fa al SEM, què s'ha de posar? No, aquesta part no la podeu complimentar vosaltres. La part que ja us he comentat que fem nosaltres. Sí. El comptatge d'hores per sumar. El comptatge d'hores per sumar a les 6.568 és a partir del 2014? Se sumen les hores d'abans del 2014? No, és a partir del 4 de juliol del 2014 fins al 4 de juliol del 2024. Sí, recordemos que el BOE deja muy claro que son 10 años, el conteo máximo son 10 años detrás de la publicación del BOE. Com es tractarà el SEM de cara al certificat al temps dedicat a activitat no assistencial? Correcte. Val. Es tractarà exactament igual. És a dir, nosaltres el que anem a buscar és el número d'hores treballades al SEM com a metge, metgessa, és a dir, en funció del grup professional i amb independència de si les funcions en algun moment han estat de comandament, que podria ser, o en altres activitats no directes assistencials o, com he dit abans, si s'ha fet l'activitat a la sala o s'ha fet a una unitat. Per tant, anirem a buscar el global de les hores treballades sense cap distinció en funció de si en algun moment la tasca no ha estat directament assistencial. En el cas que els contractes hagin estat guàrdies puntuals sense tenir un contracte de baixa o reducció, també es comptabilitzaran les hores? També, sí. I si... Perdoneu un momentet. Abans de seguir, com veig que hi ha mans aixecades, senzillament fer el recordatori. Si teniu preguntes o qüestions, anoteu a dalt, a la barra de dalt, hi ha una icona d'una bafarada que posa PIR i aquí és on es poden escriure les preguntes i respostes. Ho comento només perquè totes les qüestions que tingueu, si les afegiu aquí i la Mariona les va expressant en alt i les anem responent. Si el professional ha estat treballant a CECOS, computa de forma habitual? Sí, ja ho hem comentat. Les guàrdies realitzades en unitats d'alta complexitat les certificarà el SEM o l'entitat amb la qual s'ha fet aquesta aliança estratègica? A ver, la certificació sempre ha de ser la unidad proveedora, vol dir la institució per la que se trabaja. Una altra cosa es, ya lo pone, cada servicio de recursos humanos, ¿no, Alex? Ha recibido dentro de, por ejemplo, las bases colaboradas también es una situación similar. Es decir, tú tienes un contrato laboral para que estás trabajando en una unidad proveedora X, pues pongamos Vallebrón, ¿no? Y Vallebrón no tiene colaboradora, pero sí que está trabajando ahí y especifica cuál es el tiempo dedicado a la unidad asistencial vinculada al SEM. Entonces, quien habría de hacer el certificado habría de ser la institución para la cual o con la cual está contratado ese profesional. Ya ha comentado la directora que hay un caso muy concreto que por una situación
distinta a todo lo que hemos comentado aquí, se tratará de forma específica. Pero en todo caso, si hay alguna situación anómala, nos la hacéis saber y la tratamos en concreto. Pero debería de ser la institución para la cual el profesional está trabajando, o sea, para la cual tiene contrato. Directo. Porque esto es lo que verificará tanto la Dirección General de Regulación de Profesiones Sanitarias como el propio Ministerio. Con lo cual, sí que es muy importante que sea la institución para la cual se trabaja. Nosotros, si hay alguna cuestión a afinar entre las dos direcciones de recursos humanos y entre nosotros, pues la hablamos en concreto y no hay ningún problema. Però les directrius que tenim del departament és que totes les entitats només podem certificar les hores treballades de manera directa en aquella entitat contractualment. Aquestes són les indicacions. L'experiència laboral realitzada a la unitat Bravo 501, malgrat no sigui una UCI mòbil, tindrà validesa per poder demanar el títol MUE? Igual que todas o sigui, lo hem dit, ¿no? Toda la actividad relacionada con la urgència i l'emergència dins de casa nostra se certificarà, tota. Els professionals del SEM post-95 no especialistes els fareu el certificat de temps treballat i inscripció als REPS? En cas negatiu, per què? Val. Tinguem present que el BOE el que fa és regular tots els pre-95 habilitats i regula tots els post-95 amb especialitat. El BOE no regula, per tant, no diu res ni a favor ni en contra, o sigui, senzillament no regula tots els post-95 sense especialitat. En el procés d'al·legacions que hi va haver a finals del 2023, a Catalunya vam fer consens entre el Departament de Salut, el Consell de Col·legis de Metges, la SOCMUE, la Societat Catalana de Medicina d'Urgències, nosaltres, que també ens vam posicionar en aquest sentit, i amb l'acord tant de la CAMFIC com de les unitats docents d'atenció primària, en què demanàvem que es regulés els professionals post-95 sense especialitat. Malauradament, el BOE no ho regula. Llavors, la solució per aquest col·lectiu o l'abordatge per aquest col·lectiu, qui té les competències és el Ministeri. En aquest sentit, nosaltres, diguéssim, dins de la possibilitat que hem tingut com a institució, hem intentat impulsar que el Ministeri regulés aquest grup de professionals. Ens consta que el Consell de Col·legis de Metges ha instat també en el Ministeri i que Catalunya com a comunitat sencera també, i de fet ho vam presentar com a Catalunya, amb l'acord que us deia, a la interterritorial en el Ministeri en aquest sentit. Malauradament això, que és senzillament regular-ho, no estem dient de quina manera. Aquí suposo que hi hauria els consens que tocarien entre totes les societats científiques i entre tota la representació sindical, igual que s'ha fet ara amb aquesta especialitat. Però el que sí que demanàvem és que es regulés aquest col·lectiu. Llavors, aquí, malauradament, la resta de comunitats autònomes no van recolzar el fet que es regulés aquest col·lectiu. Llavors, recordem que qui té les competències per regular aquest col·lectiu és el Ministeri i, per tant, aquesta regulació està en el Ministeri. Si nosaltres tornem a tenir una altra finestra d'oportunitats per tornar a instar al Ministeri que reguli aquest col·lectiu, evidentment, doncs així ho farem, perquè aquest és el nostre posicionament, que pensem que hi ha d'haver alguna regulació respecte a aquest col·lectiu, que ara mateix no n'hi ha cap. Un cop dit això, sí que hem de veure si és possible a nivell de Catalunya preveure alguna transitòria. I en això és una cosa que havíem estat en converses també amb el Departament i amb el Consell de Col·legi de Metges i amb la societat, però que jo crec que ningú se us escapa que en el moment de canvis actual i a l'agost, ara mateix això està en una fase de parada i pendent de quan es reprengui el nou curs, veure si podem seguir avançant en si hi hagués alguna manera de que Catalunya regulés alguna transitòria. Però si hi hagués això, tinguem present que seria un parche. Qui té realment les competències i la capacitat per regular és el Ministeri i és aquí on aquest col·lectiu o els diferents col·lectius que, igual que el SEM, pensin que s'han de regular, s'ha de regular aquest col·lectiu, és on s'haurien de dirigir perquè és qui realment ha d'impulsar això. Un cop dit això, en realitat no hi ha cap canvi respecte al previ i en realitat estem parlant de que passem des de la medicina d'urgències i emergències a tenir la mateixa situació
que tenen doncs, tota la resta d'especialitats. Per tant, per sort, hem fet un pas més endavant i doncs, tenim exactament la mateixa situació que tenen tota la resta d'especialitats dins del sistema de salut. Per tant, és una mica identificar això. Qui és el competent és el Ministeri. El Ministeri no ha regulat, per tant, no ha dit res ni a favor ni en contra, senzillament no ha regulat i sí que hauríem d'intentar seguir impulsant que el Ministeri reguli i, per una altra banda, estem veient si com a Catalunya tenim alguna competència per poder establir una transitòria, sabent que en realitat la competència no és aquí, està en el Ministeri. En cuanto al REPSES, al Registro de Profesionales Sanitarios, tanto la persona como la propia entidad pot donar de alta a qualsevol treballador dins de la situació sanitària. Això anirem fent de manera progresiva. Lo que es más urgente es todos los que tienen la posibilidad del acceso por vía extraordinaria y por eso hemos adelantado este paso directamente a los que se verán afectados, principalmente los meses de enero y febrero, que de aquí a mes y medio tienen que estar preparando ya la documentación para enviar. En relació amb la pregunta sobre la reducció per la cura de menor, demanen a qui es poden dirigir perquè doni finalment resposta. Nosaltres és una consulta que tenim pendent de resposta perquè sí que queda clar, com he dit, que el temps de maternitat, de baixa per risc d'embaràs, etc., totes aquestes situacions sí que està recollit expressament que comptabilitza el tema de la reducció per cura de menor, no ho tenim contestat. Ho podeu fer la consulta directament a vosaltres, qui tingui la inquietud, al departament, a la bústia, però nosaltres també la farem perquè ho necessitem. Bé, ja ho hem fet perquè ho hem de tenir clar a efectes del certificat. Tal com estan les instruccions redactades, sembla més aviat que no, que això no s'ha de tenir en compte. Perquè jo crec que ho haurien inclòs, igual que sí que diu que la maternitat i les baixes per risc d'embaràs, etc., sí que està inclòs. Té pinta que no, però volem assegurar-nos abans de començar a fer els certificats. D'alguna manera mirarem d'aquesta consulta la resposta, que dins dels documents que seran públics mirarem alguna manera d'informar-vos de quin és el resultat. Hi ha un professional que comenta que si només amb el SEM ja disposa de les hores necessàries, és necessari demanar el certificat a altres centres col·laboradors? A ver, aquí hem de tener en cuenta una cosa. El context de horas, cuando miras, está basado en el recuento del ICS. Yo, y esto es una cuestión personal, yo faria. Per què? Perquè et pots trobar que el recompte d'hores que tu tens al cap no sigui exactament el mateix perquè, como ya ha explicado Alex, no es un año trabajado de manera natural. Es decir, se ha de tener en cuenta la jornada estatutaria de la comunidad autónoma, y eso quiere decir la jornada del ICS, que es la estatutaria de Cataluña, y tiene este número de horas. ¿Qué puede pasar? Que las cuentas que nosotros nos hacemos, porque sabemos el número de horas que hemos trabajado, no se correspondan directamente a esta proporcionalidad, es decir, al numerador con el denominador. Y cuando mires el certificado te des cuenta que te quedas por debajo. Sugerencia, y esto ya cada uno... jo sé que estoy pasado i que no... Sobretot perquè els terminis són molt curts. Imaginem que penses que sí, però després veus el certificat i veus que no, i ja no et queda temps per demanar-ho a les altres entitats. Llavors, el meu consell també seria el mateix, demanar-ho a totes les entitats i després aportar tots els certificats a la plataforma del departament i que tingueu al final el certificat global amb totes les hores de totes les entitats, que si hi ha de sobres, bueno. Hi ha una professional que demana si, com que enviarà l'imprès a omplir pel SEM, també l'ha d'enviar a l'ICS de primària i ICS hospitalària en cas d'haver treballat en els dos àmbits. Recordar que cuando entras a la plataforma, te dice cuáles son las instituciones que pueden. Primaria y CUAPS no están contemplados dentro del decreto. Le digo porque también hemos de focalizar aquellos sitios donde hemos de dirigir
las peticiones. Si he trabajado en atención primaria y CUAPs no están contemplados como hospitales generales con ingreso y unidades de urgencias. O sea, el listado está publicado, está en la misma plataforma, podéis ver el desplegable, cuáles son las institucions que estan I en el mateix en el mateix certificat, certificat. si desplegueu, veureu les entitats que poden certificar. Sí, hem d'identificar un cas concret, que és els professionals de SEM, base col·laboradora X Lleida. En aquest cas concret d'aquests professionals, segur que teniu molt present que just recentment, en relació a la publicació del decret, el que s'ha fet és que la dependència funcional passi a ser de l'hospital. I s'ha fet concretament per tal que tots els professionals, la vostra experiència dins de les unitats SEM a Lleida pugui ser comptabilitzada per l'acreditació de l'especialitat d'urgències. O sigui que en aquest sentit va ser una coordinació entre Departament X i SEM expressament perquè cap professional del que té experiència en base SEM Lleida es quedés fora de poder acreditar aquesta experiència. D'acord? Per tant, si la pregunta era en concret per les bases col·laboradores de SEM Lleida, en principi ja es van fer les gestions prèvies justament perquè es pogués acreditar aquesta experiència. Si és altres casuístiques, és el que comenta en Jorge. CAPs i CUAPs estan fora del BOE i llavors ja ens quedaria només la casuística concreta de Solsona, que ja hem comentat que és un tema que tractem a banda juntament amb la institució i el departament. Demanen també les hores de formació realitzades a cursos del SEM durant els períodes on només he realitzat contractes de guàrdia es tindran en compte? Pots repetir, a veure. Les hores de formació realitzades a cursos del SEM durant els períodes on només he realitzat contractes de guàrdia es tindran en compte? El temps que tindrem en compte és els contractes. És a dir, el que ve recollit contractualment, siguin guàrdies sueltes, siguin suplències o sigui qualsevol tipus de contracte, més les hores d'ampliació, més les d'atenció continuada, més els JACs. Això és l'únic que agafarem. És a dir, si al darrere d'una activitat X hi ha el contracte, hi ha hores treballades i retribuïdes, per entendre'ns, a través d'un contracte, això és el que tindrem en compte. Al final és la vida laboral, més, això és la cosa especial, que això no surt de la vida laboral, les ampliacions i les hores de JACs. Això és la fórmula, diguem-ne, on anirem a buscar la informació per portar-la al certificat, amb independència de si al darrere has fet, com he dit abans, una activitat assistencial directa o has fet una altra no directa. En cas d'haver acabat la residència l'any 2023 y no arribar als 2 anys, ¿es podrá accedir al título por la vía extraordinaria? Sí, pero no por la vía directa. Todos los que no lleguen a los 4 años previo por la vía directa quiero decir sin examen, a los 4 años con este show del tema de los estatutarios en cada comunidad autónoma, a partir de todo lo que viene, incluso la última generación de residentes antes de que se gradúe la primera de urgencias y emergencias, es decir, los que están cursando el MIR, siempre y cuando acrediten al menos el 50% de actividad dedicada a la urgencia y la emergencia. Es decir, si tú estás trabajando ahora en 2023 y sigues trabajando hasta que sea la fecha de publicación del examen, podrás acceder, siempre y cuando mantengas al menos este tiempo, ¿no? Es decir, el 50% de la jornada estatutaria. Sí, pero tocará hacer el examen clínico cuando publiquen el procedimiento directo que será. Y esto también es interesante, porque lo podéis comentar con vuestros compañeros que han terminado en 2023 o que terminan ahora y que quieran dar el salto a urgencias y emergencias. Es muy importante que al menos el 50% de la actividad esté vinculada al SEM o a los servicios de urgencias hospitalarios. Pero ya sabemos que los PAPs y primaria quedarán fuera. Si un any s'han superat les 1.600 hores anuals, jornada completa més JACs, i un altre any no s'han superat aquestes 1.600, l'excedent d'hores del primer any compensaria la falta d'hores de l'any següent? No, va per any natural. I any per any el número final no pot ser superior a 1, diguem-ne. I a l'excedent
no es pot traspassar un altre any. Va per anys naturals. Demanen també si se sap quan tardarà aproximadament en sortir el títol d'especialista en urgències i emergències. Bueno, eso es un misterio. Ya lo sabemos todos que cuando se emite el título, el ministerio o el Ministerio del Tiempo, ahí pasan cosas y al cabo de un tiempo te llega un mail diciendo que ya tienes el título a tu disposición. O sea que no, el tiempo en que tarde, no, seguramente en algún momento tendrán el resguardo y se harán las notificaciones. Sabemos que estas cosas van bastante despacio, pero no, el tiempo que tardan en emitirlo nadie lo tiene claro. I anem acabant les preguntes. En el certificat, a la part superior, demana el representant legal i la data d'inici de l'autorització i la data de finalització de l'autorització. Això cal que ho complim? No. Solo los datos personales. Sí. Y había también alguna pregunta de si podíamos repetir el tema de los certificados, ya que entramos. Recordar que el certificado, cuando entro al canal empresa, he de bajar el scroll, cojo el documento, no lo abro desde el servidor web, sino lo descargo al ordenador. Una vez descargado el ordenador, entonces voy al archivo y le doy a abrir con Adobe o algún programa que pueda editarlo. Si no, os dará error. ¿Vale? De todas maneras, hay un tutorial que tendréis colgado tanto en la web como en intranet, que podéis acceder y mirar cómo se hace. Es un video de 2 minutos muy corto, porque sí que es verdad que cuando hemos estado intentando bajarlo, te das cuenta del inicio y dices, ostras, da mucho error, ¿no? Vale. Luego, los datos os lo pongo para que veáis exactamente qué es lo que tenéis que rellenar, ¿eh? No... Esto es lo que decía del canal. O sea, cuando entro aquí, he de bajar el scroll hasta que me aparece el certificado, he de descargarlo, lo bajo en el ordenador y lo abro. Y del certificado, la pantalla de arriba, o sea, la primera línea, que es la que dice quién es el representante. Vale, però no, que ara he vist un error i ara entenc la pregunta. Està marcat en groc una part que no ha d'estar marcada, vale? Que és això que preguntàveu de data inici d'autorització i data finalització d'autorització. He d'omplir només la línia que diu... Nom i cognoms. La que diu... Certifico que... Del centre sanitari... Sí, la part de baix. L'oral també podem fer nosaltres. Sí, la part de baix. Sí, bàsicament és on diu certifico que... El nom, DNI y la especialidad. Y la especialidad. Eso es todo lo que habéis de rellenar vosotros. Sí, perquè havíem marcat també la primera part, que és el desplegable, on poseu la entitat, però no cal, no és imprescindible, perquè llavors hem marcat això i llavors ens ha quedat al mig el tema de l'autorització de l'entitat, que això no ho vulgueu fer, com hem dit ara. I per tant, aquí l'important és el nom, el DNI, i sí que ens marqueu aquí ja en el desplegable l'especialitat. De todas maneras, penseu que donde dice el número nacional normalizado no lo vais de posar. O sigui, si alguno abre esta pestañeta y pone SEM, no passa nada. No passa nada, ¿eh? O sigui, ja farem. Una altra pregunta és quina alternativa tenen els especialistes de Medicina de l'Educació Física i de l'Esport amb màsters d'urgència, més de 20 anys d'experiència i moltes hores de formació en urgències? L'especialitat de Medicina de l'Esport, l'especialitat de Medicina Legal i Forense i l'especialitat de... Però legal i forense, esport i del treball. Del treball Exacte. Aquestes 3 especialitats que hagin estat fetes en escola professional, us recomanem que envieu un mail a la bústia del departament. La informació que tenim nosaltres és que són especialitats que no estan contemplades dins del decret i, per tant, es tractarien com post-95 sense especialitat. Tot i que nosaltres farem aquesta mateixa pregunta en el departament, en realitat és una consulta individual i l'hauríeu de fer en l'adreça de correu que us hem posat, la del departament. Una professional consulta que si té un contracte a l'ICS d'Atenció Primària a Girona però ha realitzat les hores a l'hospital i a la base col·laboradora d'Olot, com queda la situació? Aquí una mica el mateix que les casuístiques que hem explicat abans. Nosaltres hem revisat
totes les casuístiques que van relacionades amb la visió tot SEM. O sigui, tot el que són bases col·laboradores, aliances estratègiques i professionals propis de SEM. El cas en concret que esteu explicant és un vincle entre l'ICS d'atenció primària i l'Hospital d'Olot i, per tant, és una casuística diferent. Recomanaríem a aquesta professional que contacti amb l'Hospital d'Olot per veure com ho pot gestionar. També demanen com quedarà comptabilitzada una IT per malaltia comuna. Això no entra dins dels supòsits que dic com la maternitat o la baixa per risc d'embaràs. Les ITs normals no es comptabilitzen en principi. I ja la darrera pregunta, en relació amb la pregunta de les hores de formació, els professionals amb contracte fixe o prolongat tenen X hores a l'any dedicades a la formació. Quan tens un contracte només de guàrdies realitzades, no. És una diferència i són diverses hores cada any. Com queda? El que nosaltres agafarem de referència és l'única dada que tenim per treballar el certificat, que és el temps contractual treballat. El que recull el contracte, més, això sí, les complementàries per ampliacions i les hores ja. Manté una matxacada d'una professional ja fa tot el rato. No sé si és un error. Sabem, no? Ha anat baixant si Isabel Guitar. La resta han anat baixant. Suposo que estaven respostes o perquè era un error o el que sigui. No sé, Isabel Guitar, que mantens la matxacada, si poguessis escriure en el lloc on s'escriuen les preguntes, perquè s'han mutejat els micros i ara esteu aixecant mà en la Ruth. Ara hi ha una altra matxacada, dos mans aixecades i la Isabel l'ha baixat. Ens ha arribat una nova pregunta per això. Si has treballat en diverses entitats, com es certifiquen totes? Si et registres com a SEM i no arribes a les 1.642 hores, perquè, comenta aquest professional, ningú hi deu arribar perquè la jornada és inferior. És a dir, si demanes certificació per una CNN concreta, com hi entran la resta? Sí, básicamente lo que harán es sumar las horas. Es decir, por eso es importante, en una de las preguntas anteriores decía, vale, yo creo que llego con las horas del SEM, pero no, habréis de solicitar los certificados de todas las unidades donde habéis trabajado, porque lo que hará el departamento al final es sumarlas. Si has trabajado, ahora me lo invento, 20 horas, jornada parcial en el SEM, jornada parcial en Olot y jornada parcial en otro hospital, será la suma de todas las que certificará, no el SEM, sino el Departamento de Salud. Por eso es importante que si he trabajado en 3 instituciones, solicite los certificados de las 3 instituciones. Si he trabajado solo en una, ya está claro. Pero todas en donde he trabajado, aunque sean contratos a guardias sueltas, jornada parcial, jornada completa, pero tengo una reducción, todo esto, solicitar a cada unidad de recursos humanos que entre dentro del decreto los certificados correspondientes. Todos estos son los que pondré al final en la plataforma del departamento y el departamento dará la suma de todos para emitir el certificado final. Veréis, en el certificado aquí aparece una sola línea, pero en realidad se pueden ir sumando todas, el departamento lo que hará es sumar todas las instituciones para las cuales he trabajado. He trabajado en el SEM, he trabajado en el Hospital de Olot, he trabajado en el Hospital del Mar, en Can Ruti, etcétera, etcétera. Vale, ara hi ha 3 mans aixecades. Si reviseu, si podeu escriure en el lloc que hem tipificat, perquè si ho fem igual per tothom, seria Ruth Romero, Clàudia Espinosa i Ana Isabel Pérez. Sí, tenim una altra pregunta, que és si des de gestió de persones podrien orientar els professionals sobre les hores totals treballades abans d'haver d'esperar a obtenir el certificat. O si hi ha alguna forma de mirar-ho en el portal de l'empleat. Aquesta feina és la que estem fent, d'agafar tota la informació històrica de cada professional, que no és només la contractual, sinó la que s'ha retribuït a través de les nòmines, que per tant és una informació addicional que sí que està, que la veieu, que és totes les nòmines, però que nosaltres anem a buscar per poder incorporar aquestes hores a les contractuals. I això no teniu un lloc, diguem-ne, específic per visualitzar-ho. De fet, ni tan sols tampoc nosaltres. Sí que tenim la informació a la base de dades, l'hem d'explotar
per això acabar traduint-lo en un certificat, que és on veureu el total i ho veureu per anys. És a dir, que el que sí veureu és un desglossament per anys del número d'hores que heu treballat en el SEM. I aquesta informació precisament no la teniu perquè no ha fet falta mai, però ara sí que serà necessària tant per vosaltres com per l'entitat per fer el certificat i és la que estem treballant i que la tindreu. No existeix, però existirà quan tinguem fet tot el procés de càlcul i de recollida de dades. Hi ha una altra consulta que és d'una professional que actualment està d'excedència i comenta que no té correu corporatiu i com pot rebre aquesta informació que avui estem donant aquí. Tindrà accés via la web perquè serà d'accés públic i pot contactar amb nosaltres des de qualsevol correu electrònic. Enviant a la mateixa bústia, enviant la sol·licitud de certificat o el que sigui, accés sense problemes. No cal tenir correu corporatiu per poder demanar el certificat o fer qualsevol consulta. De fet, com ha comentat la directora abans, doncs tenim algun professional que ja s'ha jubilat i ja no té correu corporatiu i ha contactat amb nosaltres. I hi ha una altra professional que demana si pot obtenir els certificats dels títols a la carpeta ciutadana perquè no els troba. Teòricament, sí. A la carpeta aquesta de Mi Carpeta Ciudadana o Mi Carpeta Ciudadanía, no recuerdo exactamente el nombre, están ahí. Ahí te puedes descargar todas las titulaciones oficiales y todo lo que los ministerios, aquí hablo de ministerios, tengan sobre información personal. Doncs manté una mà Anna Pérez, que suposo que és un autor. No, que l'estem veient. Perfecte. Doncs, si no tenim cap més pregunta, moltíssimes gràcies a tots de nou per estar connectats un matí d'agost. Us enviarem una petita enquesta a totes les persones que us heu connectat per conèixer una mica la utilitat de la sessió, perquè hem d'anar aprenent d'aquests tipus de sessió per fer-les útils i pràctiques per tots. I, per altra banda, doncs, està clar que, de fet, comencem a executar ara un camí que moltes persones han estat treballant durant molts anys perquè pogués ser, no? Llavors, és un camí il·lusionant, tot i que la primera part, curiosament, és de papers amunt i avall, no? Però avui hem estat parlant de tot el tema de la certificació de professionals pre-95 habilitats i post-95 amb especialitat, i ara ens suposarà a tots nosaltres individualment fer tot aquest circuit burocràtic. Ens quedarà tot el tema dels post-95 sense especialitat, que ja hem comentat que en tot el que depengui de nosaltres intentarem promocionar que el Ministeri ho reguli, i després ens quedarà el camí més il·lusionant de tots, que és establir tot el tema de la unitat docent i com ho farem perquè en breu comencin a haver-hi professionals amb una especialitat que és el que haguéssim volgut tots poder tenir abans d'haver començat a atendre els nostres pacients. Doncs gràcies a tots i seguim. Segur que parlarem moltíssim més de tot el tema de l'especialitat d'emergències. Gràcies. Gràcies. Adéu. Ja. Bon dia. Bones